Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa fusionarà aquells serveis d'urbanisme i d'afers socials que tinguin relació amb l'accés a l'habitatge. Ho farà per millorar l'eficàcia i optimitzar tots els recursos al voltant dels pisos que gestiona la societat municipal de l'habitatge. En l'actualitat, aquest servei de l'Ajuntament té una llista de 900 famílies amb necessitats urgents de trobar un pis. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Joan Gaia és el nou comissionat de l'aigua a Terrassa. Gaia serà el principal assessor perquè l'Ajuntament decideixi el model de gestió de l'aigua a la ciutat. L'EUN7 començarà a impartir dos màsters universitaris de segon cicle que té reconeguts oficialment. L'altra novetat d'aquest curs és l'organització del primer Junior Business Challenge. El Club Natació Terrassa perd amb el Sabadell a la segona jornada de Lliga de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. És la segona derrota de l'equip de Xavi Pérez. L'Ajuntament unificarà els serveis a l'habitatge per optimitzar recursos i millorar la gestió. La idea és unificar aquest servei en el qual hi treballen unes 19 persones amb els que també gestionen lloguers, mediació o habitatge social des de la seu de la plaça dels Països Catalans. L'Ajuntament fusionarà aquells serveis d'urbanisme i d'afers socials que tinguin relació amb l'accés a l'habitatge per millorar l'eficàcia i optimitzar tots els recursos al voltant dels pisos que gestiona la Societat Municipal de l'Habitatge. En l'actualitat, el Servei d'Habitatge de l'Ajuntament té una llista de 900 famílies amb necessitats urgents de trobar un pis, ja sigui per una mala situació temporal, com un desnonament, o perquè es trobin en risc d'exclusió social. Aquest dimecres la tercera sessió de la Comissió Informativa de Societats Municipals ha tractat per segona vegada la gestió de la Societat Municipal d'Habitatge amb una visita a una part de les instal·lacions al carrer Pantà. La idea és unificar aquest servei en el qual treballen una vintena de persones, amb els que també gestionen lloguers, mediació o habitatge social des de la seu de la Plaça dels Països Catalans. Altres representants de Terrassa en Comú i la CUP han preguntat per les principals línies polítiques pel que fa a l'habitatge en aquest mandat i si ja s'aplicaven les dues mocions aprovades en últim ple per facilitar l'accés a l'habitatge a Terrassa. La regidora d'Habitatge i Mediació Comunitària, Lluïsa Melgares, ha dit que l'objectiu final és que tothom disposi d'un habitatge amb serveis bàsics i que pugui pagar-lo. D'altra banda, la posició també ha criticat que s'augmentin els càrrecs directius mentre falta personal per a la gestió diària. Canviem de tema, un nom propi, el de Joan Galla, es pren com un repte important i delicat la seva tasca com a comissionat de l'aigua, la seva missió serà buscar la màxima informació sobre el tema per oferir-la a la ciutadania i que aquesta decideixi el pas del model privat al públic. Un repte important i delicat, així defineix la seva tasca el nou comissionat de l'aigua, Terrassa. El consistori ha contractat Joan Gaia per reforçar l'equip que desenvolupa els treballs per la liquidació de la concessió del servei d'abastament d'aigua, actualment en mans d'una empresa privada, Mina d'Aigües, i la definició del futur model de gestió a la ciutat. Gaia és enginyer industrial i ha dedicat la seva carrera professional al sector de l'aigua des de diferents àmbits, l'universitari, el sanitari i el de l'administració. Intentaré, diguem-ne, doncs, aportar tot el meu coneixement perquè la ciutat pugui fer doncs, el debat i prendre la decisió de la manera més adequada pels interessos i per les sensibilitats que hi ha a la ciutat. En un moment de debat candent i màxima sensibilitat social sobre els serveis públics, Gaia es mostra prudent i assegura que el seu paper és el de contribuir a aclarir el debat que s'ha de produir a la ciutat sobre el futur de la gestió de l'aigua a partir del 2017. Jo el que sí que he de fer és analitzar quina és la informació que en aquests moments té l'Ajuntament, quina informació li falta perquè no es poden prendre decisions responsablement si no es té la informació adequada i a partir d'aquí doncs, dibuixar un mapa, per dir-ho d'alguna manera, de, de, quines són les avantatges i els inconvenients de cada alternativa i plantejar-ho a la ciutat perquè doncs, la ciutat decideixi en la forma que l'Ajuntament determini. Properament es constituirà una comissió de l'aigua amb la participació d'entitats i ciutadania. L'equip de govern treballa en una primera proposta que haurà de tenir el màxim consens dels grups municipals. També s'articularan mecanismes d'informació i debat, així com un procés de participació obert a la ciutadania. Ja és en marxa la novena edició de la Marató de Donació de Sang que s'allargarà fins dissabte. En les primeres hores de la jornada d'avui s'ha registrat prop d'una vintena de donacions. La iniciativa pretén captar nous i joves donants i també batre el rècord de participació de l'anterior edició. 18 donacions registrades al marcador entre les 9 i les 11 del matí en aquesta primera jornada de la novena marató de donació de sang. Professors, treballadors i alumnes de l'autoescola Mata de Pera són alguns dels primers donants que s'han acostat fins a les instal·lacions del Banc de Sang a la plaça del doctor Robert totalment sensibilitzats. I degut als accidents doncs, intentem conscienciar als alumnes no? que, que, bueno, que vinguin i que això és una iniciativa important no? perquè, no, perquè realment manca molta sang. La campanya està oberta fins dissabte i porta per eslògan «Us cedim el testimoni». Està organitzada pel Banc de Sang i Teixits, l'Ajuntament, l'Associació de Donants de Sang del Vallès Occidental i la Mutua. D'una manera festiva, la Marató pretén captar nous i joves donants i batre el rècord de participació de l'anterior edició, que es va situar en 368 donacions. La nostra esprit en aquesta marató és també assolir una xifra una mica més gran i a més a més doncs, motivar a nous donants que vinguin i comencin la seva donació, sobretot gent jove que comenci doncs, a donar sang i vegi doncs, que no costa res, són pocs minuts i que doncs, fa molts beneficis. La Marató vol conscienciar la població sobre la importància que té aquest gest altruista per salvar vides. Cada dia calen mil donacions a Catalunya per atendre les necessitats dels malalts. Entre les activitats paral·leles programades per a dijous, divendres i dissabte destaquen degustacions de fruita fresca i de iogurts i d'altres refrigeris, gentilesa d'ameller i la fageda, i actuacions de cant coral, dansa i country i de grups de cultura popular. Aquests actes comptaran amb el suport dels alumnes de l'escola Tecnos i de l'Institut Cavall Bernat i se celebraran a la plaça del doctor Robert i al passeig Comte de Gara. Entre tots els donants, dels tres dies, se sortejaran diversos obsequis. Es pot reservar hora a través del web donasang.gencat.cat. L'Escola de Negocis a un set començarà a impartir a partir de la setmana que ve el primer dels dos màsters universitaris de segon cicle que té reconeguts de forma oficial. Es tracta del màster en Administració i Direcció d'Empreses, que ja té 20 alumnes matriculats. El segon, en direcció de màrqueting, començarà el febrer de l'any vinent. L'Escola de Negocis a 17 començarà a impartir dilluns que ve el primer dels dos màsters universitaris de segon cicle que té reconeguts oficialment. A principis de setembre, l'Agència de Qualitat Universitària validava els màsters en Administració i Direcció d'Empreses i en Direcció de Màrqueting. El primer és el que començarà dilluns amb una vintena d'alumnes matriculats a data d'avui. El segon no començarà fins al febrer. L'altra novetat d'aquest curs és l'organització del primer Junior Business Challenge, destinat a alumnes de primer i segon de batxillerat i de formació professional. Es tracta d'una simulació que introdueix la cultura de l'emprenedoria i l'esperit de competició i superació per desenvolupar habilitats empresarials des de la vessant pràctica. Persones que pràcticament no han sentit a parlar d'economia de ni han tingut mai cap classe es poden introduir en aquest món d'una manera eh, juganera, d'una manera fàcil, d'una manera eh, competitiva. I pensem, per, bueno, no pensem, per, lo, per la resposta que hem tingut a les escoles de que se'ns estan apuntant els diferents grups, estem segurs de que serà un gran èxit i per tant és el primer pas per continuar amb el learning by playing quan entrin a estudiar les, el primer curs de carrera i els següents aquí a la nostra Business School. De cara al proper curs, 2016-2017, els graus passaran dels 4 anys als 3. A més, la UNCET estrenarà un màster executiu en Big Data, però en format i contingut innovadors. El, els màsters en Big Data normalment són programadors molt, molt tècnics o molt de gent molt dada a les dades, als anàlisis molt matemàtiques, sinó que volem fer un big data a la mida de les petites i mitjanes empreses perquè utilitzin les eines que dona aquest programa perquè puguin fer o aconseguir millors resultats als seus negocis. Nascut al 1980 i escrit a l'OPC des del 96, la UNET té matriculats 625 alumnes, pendents encara d'afegir les altes d'octubre i febrer. 9 de cada 10 estudiants que van acabar el grau d'administració i direcció d'empreses el curs passat ja han trobat feina. El 60% dels alumnes de quart van participar al programa Erasmus en altres universitats europees. Al març, el vincle empresa-universitat es va reforçar amb la creació d'un conseller assessor amb representants de més de 40 empreses. Els paradistes del mercat del Triomf tornen a posar en marxa la campanya dels dimecres grocs. Els venedors fan promocions dels seus productes només aquest dia de la setmana. Amb aquesta iniciativa es vol obrir la plaça de dalt a nous clients i potenciar així un dia tradicionalment fluix de vendes. Des del passat dia 7 d'octubre i fins al Nadal, tots els establiments del Mercat del Triomf reediten la campanya dels dimecres grocs. Els venedors fan promocions dels seus productes només aquest dia de la setmana. Cada parada tria s'hi posa un o més articles a la venda a preus més baixos. Entre els productes rebaixats es pot trobar car, peix, fruita i verdura, xarcuteria, llegums, plats cuinats, pa, cada paradista posa un producte seu d'oferta. Bueno, no sé, per exemple, en el meu cas poso els macarrons, no? i els baixo bastant de preu, doncs, bueno, doncs perquè el dimecres la gent mengi macarrons, però llavors hi ha un altre que posa botifarra, l'altre posa l'hamburguesa, els de la fruita de bon posar, doncs, no sé si el raïm, els préssecs, un, llavors tu vens, pots planar el cistell molt bé de preu, per això, els clients han d'estar atents als productes assenyalats amb un cartell de color groc. Alguns aprofiten per estalviar en la compra setmanal. Vengo mucho al pescado, porque me gusta la pescadería y porque los miércoles se aprovecha para, para hacer un poco de ahorro. ¿no? Amb aquesta campanya es vol obrir el mercat a nous clients i potenciar els dimecres un dia tradicionalment fluix en vendes. Preus més baixos, la mateixa màxima qualitat i tracte molt proper, són els tres ingredients que es couen a foc lent per assegurar l'èxit de la iniciativa. Obrim els esports parlant de Waterpolo femení a la divisió d'honor. Com era de preveure, el Natació Terrassa no va poder el tot poderós club Natació Sabadell. Era partit corresponent a la segona jornada de la competició. Jugava aquest dimecres al vespre a la nostra ciutat i el resultat ho diu tot. 4 a 23. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dimecres al vespre a la segona derrota a la divisió d'honor femenina de Waterpolo. Després de caure contra el campió, el Club Natació Sabadell, a l'àrea olímpica en partit avançat de la segona jornada. Tot i el resultat final, 4-23 no ha estat fins al segon temps, quan les de Nani Guiu han pogut superar amb comoditat un rival molt combatiu i que no ha pogut comptar un partit més amb la boia internacional Paula Leitón, lesionada en un turmell i és que al final del primer quart, 2 a 3, no reflexava la diferència que hi ha actualment entre totes dues plantilles. Olga Descalzi i Anna Roldan han equilibrat per dos cops l'avantatge d'un gol que havien agafat les sabadellenques en els primers minuts. Maica García, en els darrers segons d'aquest període, ha tornat a posar per davant el Sabadell. El seu tècnic, però, no li agradava el partit, ha mogut tota la banqueta i en el segon quart les visitants han clavat un parcial de 0 a 4. El marcador al descans era de 2 a 7. Els dos últims quarts han estat un monòleg de les campiones que han asfixiat en defensa l'equip de Xavi Pérez. A més, les seves ràpides transicions en atac han permès fer dos parcials contundents 2-8 fins a inflar el marcador final. Tot i això, les sensacions dels dos entrenadors eren ben diferents a l'acabar el partit. Sí que hem fet un, un, una gran primera part, però jo em quedaria més amb la, la... no, no tant amb el, el marcador, que pot ser molt maco, no? acabar 2-2 o 2-3 com, com hem acabat, però sobretot amb la, amb, la intensitat i amb, les, i amb les ganes, perquè això és el que nosaltres com a equip ens farà créixer. Tal com hem sortit del primer quart, jo diria que és de lo pitjor que hem fet amb molt de temps. Va, i tenir que canviar de cop a totes les jugadores, perquè em semblava que no estàvem fent les coses com, com cal, però és que les altres tampoc, i ha sigut a partir del segon quart que hem començat a funcionar. Llavors, bueno, és una que ens hem de, de plantejar. Podem anar molt carregats, però no fer les coses tan malament com al principi després de Mataró i de Sabadell, nou compromís de màxima exigència per al Club Natació Terrassa. Serà a la tercera jornada, el proper dissabte 24 d'octubre, a la piscina del Club Natació Sant Andreu. No deixem el waterpolo ni el Club Natació Terrassa perquè dos dels integrants de l'equip masculí han estat convocats amb la selecció espanyola absoluta per participar a la primera jornada de la Lliga Mundial. Són la garenc Ricard Alarcón i el porter Iñaki Aguilar, que formen part de la llista de 13 jugadors elaborada pel seleccionador Gavi Hernández. Espanya debutarà en aquesta competició a Montenegro el proper dimarts. La selecció espanyola, enquadrada al grup B, també té com a rivals Sèrbia i França. La Lliga Mundial servirà per a l'equip d'Hernández per preparar l'europeu de Belgrat del proper mes de gener. Catalunya ja està posada en la preparació per al campionat del món de Corval. El combinat entrenat per Rosendo García va disputar un doble partit amistós amb el vigent campió del món, Holanda. El Mundial es jugarà a Bèlgica entre el 30 d'octubre i el 8 de novembre i el debut de Catalunya serà contra la selecció de Xina-Taipei. La selecció catalana de Corfbol ja està immersa en la preparació per al Mundial de Bèlgica, que arrenca el 30 d'octubre. Aquest passat cap de setmana va disputar un doble partit amistós contra la vuit vegades campiona del món, Holanda. Sens dubte, el rival de major entitat per poder preparar de la millor manera possible aquest campionat i fer de nou un gran paper. Fa quatre anys, a la Xina, Catalunya va finalitzar en una meritòria quarta posició. Sempre que competeixes amb, amb gent de més nivell que tu, són els actuals campions de, del món i, i de tot, doncs això sempre t'aporta que tu has de millorar. O sigui a l'hora de competir, quan competeixes amb gent de més nivell, això t'aporta que tu has de donar sempre una miqueta més. Llavors, és un, bueno, de cara a la preparació, és un, és un test eh, molt bo. És un test molt bo, doncs, sobretot de cara al primer partit del Mundial, el que ens trobarem i possible, possiblement el difícil que podrà ser. El combinat de Rosendo García, amb una clara presència de jugadors i jugadores de Terrassa, no va tenir cap opció per competir davant d'Holanda. Dissabte va perdre per un clàssic 16 a 40, mentre que en l'enfrontament de diumenge a Castellbisbal el resultat va ser de 14 a 26. Per al Mundial, Catalunya ja haurà disputat més partits d'entrenament i estarà més preparada per afrontar el Mundial. Els seus rivals al grup C són Hong Kong, Polònia i Xina Taipei, aquest últim el seu primer i més difícil adversari. Enfrontem amb molta, amb molta il·lusió, amb moltes ganes de millorar a posicions de l'europeu i del mundial anterior, encara que sabem que serà molt, molt difícil, però en realitat amb moltes ganes, de, sobretot de competir, de jugar bé i portar-nos molt bones sensacions de, del nostre lloc. Només els dos primers de cada grup tindran opcions de lluitar per les medalles del Mundial, que finalitza el 8 de novembre. El Consell Interreligiós de Terrassa està d'aniversari. Celebra els cinc anys de la seva existència amb la incorporació del Jesucrist dels darrers dies. La Masia Freixa ha acollit la celebració amb uns parlaments institucionals que han destacat el paper del Consell per al foment de la diversitat, el diàleg i la convivència. El Consell Interreligiós de Terrassa ha celebrat el cinquè aniversari amb la incorporació de l'Església de Jesucrist dels Sants dels darrers dies com la cinquena religió de la ciutat amb representació a l'organisme. En un acte, la Masia Freixa, conduït pel fins ara president Josep Esplugues de la religió catòlica, hi han participat alguns dels fundadors del Consell, com ara el regidor d'Esquerra Isaac Albert o l'exalcalde de Terrassa Pere Navarro. També hi ha participat la síndica de Greuges Isabel Marquès. En els parlaments institucionals s'ha destacat el paper del Consell per al foment de la diversitat, el diàleg i la convivència, tres dels conceptes més repetits. Ens preocupa i ens ocupa seguir treballant perquè la llibertat religiosa sigui, de debò, cada dia més un fet que no es quedi en unes declaracions que estan recollides en les lleis, sinó que sigui de debò cada dia més una realitat. I l'altre aspecte que ens ocupa és el debat diversitat, la llibertat i la democràcia, que formen part essencial o haurien de formar part essencial dels valors de la nostra societat, sempre fan aflorar la diversitat. I és justament aquesta diversitat que hem anat comentant al llarg d'aquest vespre, és el que fa que assolim una societat més justa, més rica, més forta, més pacífica. Un audiovisual ha fet un repàs a les principals activitats del Consell en els últims cinc anys. El Consell Interreligiós destaca pels seus pronunciaments i per la divulgació de les diverses religions, celebracions de pregàries conjuntes i de la Setmana de l'Harmonia Interconfessional, promoguda per l'ONU. A banda de la incorporació de l'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies, formen part del Consell l'Església Catòlica, el Consell Evangèlic de Catalunya, la Comunitat Bahá'í i la Comunitat Musulmana. Els seus objectius són defensar la llibertat religiosa garantir el respecte a les creences i col·laborar per a la pau social, facilitar la convivència i mediar en possibles conflictes, entre altres. L'Institut Blanchard de la carretera de Castellà ha tornat a convocar el concurs literari tal com sents, destinat a professors en actiu. Poden participar-hi mestres de l'escola tant pública com privada i dels àmbits infantil, primari, secundari, escoles d'adults i escoles oficials d'idiomes en actiu durant aquest curs. L'Institut Blanchard ja ha convocat la quarta edició del concurs literari tal com sents per a professors en actiu. Es tracta d'un concurs gens habitual, ja que normalment els alumnes són els destinataris d'aquest tipus de convocatòries en l'àmbit acadèmic. Al tal com sents poden participar-hi mestres de l'escola, tant pública com privada, i dels àmbits infantil, primari i secundari, escoles d'adults i escoles oficials d'idiomes en actiu aquest curs. El professorat actual de l'Institut Blanchard en queda exclòs. Els treballs presentats han de ser contes inèdits de temàtica lliure, escrits en català o en castellà, i d'una extensió d'entre 3 i 5 pàgines. El termini per presentar originals acaba l'11 de març i el veredicte es farà públic a principis de maig. També per aquestes dates es publicarà el llibre Persecució i altres contes, que recull els 17 contes seleccionats en l'edició de l'any passat. Aquest mes d'octubre han començat les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Es tracta d'una activitat contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Avui dijous els hi ha tocat el torn els alumnes de cinquè de primària de l'Escola Font de l'Alba, els que han pogut viure i conèixer demà, de primera mà, les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. Amb imatges d'aquesta visita escolar, acomidem aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Molt bona tarda.